Hola, bona tarda a tots. Jo soc una novata amb la Carlota, no he tingut la sort de ser d'aquesta generació d'adolescents que han crescut amb la Carlota i per tant per mi ha sigut una oportunitat del diari Taronja de poder-la descobrir ja en aquestes circumstàncies determinades i després et preguntaré que ens expliquis una mica els que no la coneixem com neix i com sorgeix la Carlota, però sí que trobo que és un diari que és molt valent perquè tria de tractar un dels temes més candents, més tractats, més debatuts i sobre el que més s'opina en els mitjans i en l'opinió pública en general i que en canvi no es mostra o es mostra molt poques vegades una vessant molt més quotidiana i molt més real, que és la que viuen els nois i noies que apareixen en el diari. Jo crec que en temes d'immigració hi ha com dos plans molt diferents. Una són els discursos que es fan a nivell polític, a nivell d'opinió pública, i l'altre és el que està passant al dia a dia, sobretot a les aules. I en aquest sentit jo crec que el diari, més que ser un diari sobre immigració pròpiament, és un diari sobre la diversitat, entesa com un sentit molt ampli, a dins de les aules. O sigui, la diversitat que estan realment vivint els nois i noies catalans ara mateix, que pot ser una realitat que s'obvia molt sovint quan se'n parla. I per tant, hi trobareu temes relacionats amb la immigració, però també amb les adopcions internacionals, amb tipus d'immigrants molt diferents que estan aquí per circumstàncies molt diferents i tot de temes relacionats d'alguna manera però que no són pròpiament immigració. I per tant, en aquest sentit, és un document